Doncs tenim amb nosaltres la Vanessa Sans, fundadora de Transforma BCN. Vanessa, bona nit. Bona nit. Què és Transforma BCN, Vanessa? Transforma és un espai de coworking, però va una mica més enllà. És un espai de transformació social, cultural i creatiu. Nosaltres fomentem noves formes de treball basats en la col·laboració i també fem activitats culturals, fem workshops, fem... Doneu vida, no? Sí, generem molt de contingut. Com és que us veu decidir a formar un espai així? A veure, això ve... Jo mai m'he sentit còmoda treballant dins del sistema tradicional i fa cosa de 4 anys, just quan els espais de coworking naixien, vaig muntar un esdeveniment a Utopicus Madrid. Vaig caure allà i em vaig sentir identificada i atreta amb aquest nou estil de vida professional. I llavors, al cap d'un any, em vaig decidir, juntament amb el meu soci, l'Héctor, a començar a crear comunitat aquí a Barcelona a través de diferents esdeveniments arreu de la ciutat. Paral·lelament, vaig tenir l'oportunitat de formar part de l'organització de la Conferència Espanyola de Coworking i després de l'Europea, que es van celebrar l'any passat a les dues a Barcelona, i de les quals encara hi formo part. O sigui, de fet, la setmana passada, el cap de setmana passat, es va celebrar a Madrid l'Espanyola. Carai, i llavors aquesta idea de sumar events o activitats a un espai de coworking, d'on la vas treure? Com va sorgir? De contactes, potser? No, realment, o sigui, els espais de coworking grans, tots fan esdeveniments. O sigui, pensa que el treball, aquestes noves formes de treballar es fan a través d'esdeveniments, de networking, de tallers, d'actes socials... Són maneres de conèixer més gent. Sí. I el vostre espai és només per freelance o quina mena d'usuaris teniu? Nosaltres tenim un petit ecosistema emprenedor. O sigui, anem dirigits a tot tipus d'autònoms, a petites empreses, startups, inclús cooperatives. De fet, tenim 5 mesos de vida i actualment tenim una comunitat de 39 professionals. Carai, Déu-n'hi-do, és un espai gran, com veiem a les imatges. No és un lloc de 4 cadires, sinó que hi ha cabuda. I no tots són creatius, no? Tenim creatius, dissenyadors gràfics, fotògrafs, realitzadors audiovisuals, que també conviuen amb consultors socials, tenim una startup de consum col·laboratiu, una altra startup de mòbils, tenim experts en comunicació, gestors en comerç internacional, traductors... És fàcil omplir un espai tan gran de coworking? No, i més perquè hi ha molta competència. I sobretot a Barcelona, que és la ciutat a Espanya amb més espais de coworking, supera Madrid. I llavors com es fa això? La meva experiència és potser... Abans d'obrir vaig estar durant tot un any fent petits esdeveniments, donant-nos a conèixer, creant comunitat. Llavors això suposo que ha estat més fàcil que l'obrir. A veure, no estic dient que sigui fàcil, perquè la veritat estem començant i si són... No és que surti com un bolet, però si heu fet una feina de conèixer, de crear confiança... Sí, i els primers dies són molt durs, quan tens l'espai i està tot buit. Però nosaltres sí que tenim un espai de 1.000 metres quadrats, però l'hem anat habilitant de mica en mica... Les peticions i la gent que anava. Sí, anem comprant taules a mesura de la demanda i, de fet, encara tenim alguna part en construcció. Tot s'anirà fent. Ja per acabar, que se'ns acaba el temps, Vanessa, el factor F de Vanessa Sans, quin seria? Fomentar el canvi. Fomentar el canvi. Molt bé, doncs amb aquesta idea, fomentar el canvi, et diem adéu. Felicitats per aquesta iniciativa, que us vagi molt bé, que l'acabeu d'omplir a rebentar i que en feu una altra de més gran d'aquí un temps. Moltes gràcies. Gràcies, Vanessa.